Això ho heu fet vosaltres. I gràcies, felicitats i gràcies per fer-ho possible. Efectivament, no tenim una majoria absoluta, tenim un resultat de 11 regidors i regidores i efectivament nosaltres, tal com ja hem demostrat fins ara, no, que si hem articulat aquesta candidatura guanyadora, ha estat precisament per la nostra capacitat de diàleg i de consens i d'articular a molta gent diversa en base a objectius comuns i amb aquesta mateixa estratègia d'èxit pretenem governar la ciutat. I per això, evidentment, interpel·lem a les forces polítiques. Entenem que amb Convergència i Unió, amb el Partit Popular i amb Ciutadans tenim diferències de fons sobre el model de ciutat, no? I per tant es descarten d'entrada pactes de govern. Això no vol dir que no pugui haver impactes puntuals sobre qüestions prioritàries de ciutat, no? Però evidentment, doncs per buscar acords prioritzarem trobar-nos amb Esquerra Republicana, amb el Partit Socialista, amb la CUP, amb qui volem començar. Ahir ja van haver-hi les trucades de cordialitat i de felicitacions per els resultats, però a partir d'avui mateix nosaltres activament volem començar ja aquesta ronda de converses, perquè el que és important és Barcelona, són els seus veïns i veïnes que no poden esperar. No? Entendemos que Catalunya és una nació que debe poder decidir libremente, des del respeto i la tranquil·litat, però libremente, su relació con el Estado espanyol.